Doncs com vostès ja saben, això es tracta d'una acusació d'assassinat en primer grau. Bé. Si votem culpable, el condemnem a la cadira elèctrica. Ni és culpable, i ni que en parlem un any sencer, jo no canviaré d'opinió. Mataré! Mataré! I tot seguit, el soroll del cos d'un home com caia a terra. Però es pot saber quin número pensa fer vostè ara? Ho vull provar, a veure quan hi va estar. Però anem a l'aire, aviam què sortia! A poc, sisplau, vostè no parli d'aquesta manera, Calma, sisplau, calma! I vostès no se'n donen compte! Però vostès em poden escoltar!